explicar per què nosaltres volem ser i continuem sent referents en fires. La nostra ciutat té un dinamisme i unes ganes de fer projectes nous que dintre dels nostres programes electorals el que volíem era aconseguir aquesta Fira de l'Autòfona, i diria que es va ajuntar doncs un espai únic com pot ser la ciutat de Vic i la possibilitat d'aquesta Fira de l'Autòfona. Des del Departament és evident que aquesta és una aposta estratègica de treballar conjuntament amb les administracions que també aposteu per poder fer aquests tipus d'esdeveniments. Organitzar un congrés d'aquesta magnitud sempre és un repte, i per tant aquesta coordinació que depèn de tots plegats, també amb els sectors econòmics que hi aporten el seu gran a sorra, i que això sigui un gran esdeveniment per la ciutat i evidentment per Catalunya, perquè així ho porta també la distribució d'actes que estan programats al llarg del congrés. Jo quan vaig arribar a aquesta casa vaig donar-me compte que era el president de quatre coses: dels porcs, que és el meu món, dels pedics, de la còfra i de la fusta. I hem intentat nosaltres moure'ns en tots els sectors. El tema de la còfra, jo només havia tingut la sort de provar algun dia menjar-me o ocupar en algun restaurant, però ara amb aquests 4 o 5 anys que fa que estic aquí i ara he pres una mica. Osona, a mi, estil antòfona. Fa anys que estil antòfona. Molts anys. Com a mínim, tants com 20 que deies de la Lama, i tants com 20 que portem una cuina funcionant, perquè una de les primeres fites que recordo de les reunions va ser la tòfona. Quan nosaltres vam parlar fa 20 anys de la tòfona, tota una sèrie de cuiners creien en la tòfona com un producte elitista, i un producte en què, a base de fer plats molt treballats, podies aconseguir resultats molt bons. Però per altra banda, amb els anys també s'ha vist que la tòfona no solament serveix com a plat estrella, perquè es menja una dotzena de gambes de Palamós, sinó que serveix com a condiment. I aquí sí que hi ha un llarg recorregut, perquè un llarg recorregut que a més està en fase totalment creativa encara, perquè no és tradicional, no era tradicional a Catalunya el consum de tòfona, i per tant tot això s'ha d'anar creant. El Trofòrum comença el 25 de gener, comença a l'Auditori Marià Vila de Badal, no el dic mai bé, no? On presentarà, precisament la Montse Barbiol, presentarà, el Departament d'Agricultura presentarà el Pla Estratègic pel sector tofoner de la tòfona. Això tindrà lloc a 8:45 del vespre, i seguidament, una vegada acabat aquesta presentació, la Comissió Tècnica del Trofòrum, el Trofòrum entregarà a Carme Ruscalleda i Toni Balam un reconeixement que s'anomena Baixadors de la Tòfona 2019. Pel que fa a dissabte i diumenge, les activitats se centren en l'edifici del Sucre. L'accés a l'edifici del Sucre serà gratuït, i hem treballat dos grans eixos. Per una banda, la part expositiva. I a la part expositiva hem creat dues marques: el Market Trofòrum. El Market Trofòrum reunirà en aquesta sala, la sala 7, 10 productors que exposaran els seus productes trufats. Productes trufats només en tòfona melanosporum, sense aromes naturals ni artificials, i experiències turístiques al voltant de la tòfona. Això serà el Market Trofòrum. I per altra banda, hi ha el Mercat de la Tòfona, que tindrà lloc a la sala de la Llotja, on hem reunit a 9 associacions provinents, evidentment la catalana, Osona i el Berguedà, i altres associacions provinents d'Espanya i de França, que vendran tòfona calibrada i garantida al detall, tòfona negra, tòfona melanosporum. Per altra banda, i ja adreçant-nos al públic final, insisteixo, amb aquesta voluntat d'acostar la tòfona, d'allunyar-nos d'aquests paradigmes d'elitisme, etc, etc, a l'Auditori Marià Vila de Badal he programat 6 short bookings amb cuiners especialistes al voltant de la tòfona. I el campionat, que és la peça que de diumenge obrim el Sucre, seguim amb les activitats professionals, seguim amb les activitats a l'Auditori, seguim amb les activitats a l'aula de la tòfona, però sí que és veritat que una part de l'equip ens n'anirem a la plaça Major, un projecte que ens fa molta il·lusió, que és el Campionat de Catalunya de Gossos Tofoneres. Tots els restaurants són una cuina per aquests dies, i durant tot l'hivern i durant tota la temporada fem uns menús, cadascú a casa seva, amb el seu estil i el seu preu que consideri, però que teniu aquest servei a la vostra disposició. Ja l'any passat ho vàrem fer, bueno, fa molts anys que ho fem, però ja més organitzadament, ja des de l'any passat, i aquest any sí, hem tornat a fer, i crec que hem fet uns flyers que tenim per aquí sobre. Presentarem així de grans línies el pla estratègic que s'ha treballat des del Departament, també amb el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal.
forestal de Catalunya. És un pla estratègic que es planteja objectius a mig i llarg termini. Com ha dit l'Ignasi, estem parlant d'un producte delicat, enterrat sota terra i amb un sector molt atomitzat i fins i tot amb moltes famílies dins el sector. Per tant, el que s'ha fet és una feina ja prèvia d'organitzar entre tots aquests agents que participen en la producció autòfona, ja sigui en producció silvestre o en producció en plantacions, a veure quines mancances teníem. Hem fet una anàlisi, una diagnosi molt professional d'analitzar què és el que fa falta i ens plantegem a mig i llarg termini, a part de donar suport a l'increment de la producció, també la dinamització d'aquest producte. Dins d'això hi ha el suport amb alguns esdeveniments que poden ser fires més o menys estables. Per això, com a ciutat, el que volem és apostar en aquesta fira internacional, perquè bé, volem, la nostra intenció és continuar tenint Vic en el mapa, un Vic en el mapa de les fires, de la promoció de la gastronomia i la promoció econòmica i fins i tot en el mapa mundial, perquè és un esdeveniment que sap que és la segona edició. La primera es va fer a Saragossa, aquesta es fa a Vic i el proper ja està concertat que es farà a la Xina. Això vol dir que estem dintre d'un triangle mundial que Vic entra en aquest mapa de fer esdeveniments singulars referents.